Bona nit de nou. Donem inici a aquest ple. El primer que cal fer és ratificar la urgència d'aquest ple i per ratificar-la explicarem que cal tirar endavant aquest ple i resoldre les al·legacions perquè les ordenances puguin entrar en vigor a principis d'any. Per tant, el primer que farem és ratificar aquest ple i la urgència i votar. Vots a favor de la urgència d'aquest ple? Vots en contra? S'aprova per majoria, per 7 vots a favor i 6 en contra. S'han presentat 4 al·legacions, 3 per part de particulars i una per part del grup de Junts per les Borges Blanques. Si el grup de Junts vol exposar els seus motius. Bé, jo no exposaré els motius, però sí que abans d'exposar els motius vull dir que des del grup de Junts per les Borges volem mostrar la nostra preocupació i el malestar amb la data de la convocatòria d'aquest ple per part de l'actual equip de govern. Creiem sincerament que el fet de convocar-lo sense el temps necessari per valorar les al·legacions presentades planteja seriosos dubtes sobre tenir ni la més mínima intenció de considerar i dialogar les preocupacions plantejades per part d'algun ciutadà de les Borges, empresa o qui ho hagi presentat. És evident que el ple convocat amb tanta premura, tan sols un dia després de la fi de la presentació de les al·legacions, en cap cas permet ni el degut anàlisi ni la reflexió necessària per valorar adequadament les preocupacions plantejades per les empreses afectades. Aquesta acció sembla més una formalitat superficial que una genuïna intenció d'involucrar els ciutadans en el procés per prendre decisions, cosa de la que tant havien presumit quan estaven a l'oposició. La pressa manifesta mostrada per l'equip de govern per a resoldre les al·legacions reflexa una falta de compromís en el diàleg i una veritable desconsideració amb els problemes i greuges que se li van plantejar en una reunió amb representants del món empresarial on a nosaltres ens va arribar que la resposta va ser és el que hi ha. Per tant, els convidem a reavaluar la seva perspectiva, a no fer populisme, a estar al costat del teixit empresarial, que és un motor important de la nostra economia local, i a que prenguin les mesures necessàries per rectificar aquestes decisions, que seria el més coherent. Gràcies. Bé, a l'espera que igualment vulgueu defensar les al·legacions que heu presentat, contesto a aquest primer punt. Hi ha hagut un mes per presentar al·legacions, un mes. És temps més que suficient per fer un estudi com Déu mana. Corregeixo. És temps més que suficient per presentar, diguéssim, unes al·legacions de caire polític. Potser és un temps una mica just per presentar unes al·legacions que continguin números. Nosaltres, quan vam presentar les al·legacions, quan estàvem a l'oposició, requeríem de tot el temps del món per tirar endavant aquell document. Era un document farcit de números, on darrere hi havia molt càlcul. Vostès han presentat unes al·legacions que bàsicament reprodueixen els arguments que vostès van fer servir fa 30 dies. No han presentat cap novetat en aquest sentit, no han presentat cap número. Si vostès realment estaven compromesos en enriquir aquest debat aquí al ple, ho podien haver fet molt abans i en podíem haver parlat. Però vostès han presentat exactament un document que reprodueix, si fa o no fa, les apreciacions que ja vam fer en aquell ple extraordinari d'ordenances fiscals. Per tant, si algú, diguéssim, es pot queixar sobre aquestes maneres de fer som nosaltres mateixos, que per una qüestió, diguéssim, de tempos hem d'aprovar sí o sí, hem de convocar sí o sí aquest ple per tal que les ordenances puguin tirar endavant per aquest any que ve. Però no només això, sinó que vostès mateixos, quan estaven a govern, no van fer això, van fer una cosa pitjor. Vostès van convocar amb molt poques hores de diferència un ple extraordinari i urgent com aquest d'aquí,
més o menys amb 5 hores de diferència. És a dir, el període, el termini de finalització de les al·legacions acabava el dia que fos, l'endemà mateix al matí es convocava el ple. Vostès, en canvi, fa una setmana que saben que hi havia aquest ple d'al·legacions, fa una setmana, perquè se'ls va dir a la comissió informativa. Fa una setmana. D'acord? Per tant, diguem que la diferència entre les maneres de fer d'aquest govern municipal i vostès quan estaven de govern municipal són substancialment diferents. Són substancialment, diguem, notables, com aquell que diu. Per tant, us convidem a que defenseu aquestes al·legacions que heu presentat si és que voleu que es discuteixin aquí ara. Bé, com vostè diu, si aquestes al·legacions són calcades a les de fa 30 dies, al ple anterior, com vostè no hi era, jo els explicaré aquestes ordenances, d'acord? Llavors, com a ordenança número 1 reguladora de l'impost de béns immobles, al primer cop d'ull sembla que existeix una rebaixa general del tipus impositiu, quan en realitat el canvi és ínfim, ja que les famílies ben just notaran aquesta baixada. La modificació només afecta a l'IBI de la contribució urbana i es fa una rebaixa del 0,82 al 0,80, que correspon a un 2,67%, perquè veig que han fet els números, la diferència és mínima i sembla que s'aplica tan sols per justificar una mesura políticament populista de rebaixa dels impostos, quan l'IBI rústic i l'impost dels béns immobles de característiques especials no s'ha fet cap d'aquestes rebaixes, quedant com estava en l'anterior legislatura municipal. En l'article 8.2 s'estableix un tipus incrementat de béns immobles amb major valor cadastral, segons els seus usos, siguin industrial, comarcal, magatzems, oficines i solars. Aquí el que realment s'hi constata és una nova graella d'usos, tipus i valors cadastrals, que el que realment fan és aplicar una pujada en l'IBI per a algunes empreses i societats, que aplicant aquests nous valors pagaran molt més per la seva propietat que en l'anterior legislatura. Sabem que aquestes empreses, sí, poden ser 50, però sempre estem atacant els mateixos. O sigui, aquestes empreses que estan generant llocs de treball, benefici al poble, col·laboren amb entitats esportives, entitats culturals, el que fem és apretar-los amb pressió fiscal. S'observa una pujada en els tipus impositius per alguns valors i, a més, cal destacar que alguns d'aquests immobles ja se'ls aplica també un recàrrec del 50% de la quota liquidada per immobles desocupats. Per tot l'anterior, cal concloure que totes aquestes modificacions afecten directament o indirectament al sector empresarial, comercial i pimes del nostre municipi, els quals patiran una pujada de l'IBI addicional a la de l'IAE, per no parlar de les basures. Per tant, algunes empreses que donen feina als borgencs i borgenques tributaran bastant més per la pujada tant de l'impost de béns immobles com de l'IAE. També veiem que ha sigut d'una forma indiscriminada, perquè amb alguns sí, altres no, han valorat facturacions d'1 milió d'euros, però han de tenir en compte que a vegades no tot és la facturació, sinó el que acaba quedant de benefici. Hauria estat bé, i nosaltres pensem, que abans de fer aquest tipus de pujades se'ls hauria d'haver consultat. Això augmentarà la pressió fiscal i tindrà conseqüències negatives, ja que desafavoreix la competitivitat del teixit empresarial de les Borges Blanques. Pot provocar de retruc la desincentivació de les inversions i podria afectar l'ocupació dels treballadors i els seus salaris. Com per parlar del polígon de les Verdunes. Si realment volem que creixi aquest polígon, si nosaltres fiquem més pressió fiscal en aquestes empreses, vindran de noves, seguiran estant les que hi ha ara, podran créixer. D'altra banda, si analitzem l'article 5, que regula les bonificacions de l'IBI, quan tracta bonificacions per famílies nombroses, s'introdueix una altra modificació i es crea una nova taula impositiva, amb nous trams segons la renda familiar. En realitat, la modificació provoca un augment en els impostos
que paguen algunes famílies, donat que la bonificació màxima passa del 70% al 60%. A més, la nova taula distribueix les bonificacions segons la renda que ofega més a les famílies amb fills i crea diferències substancials entre elles, sense a priori cap fonament normatiu o legal. Aquestes diferències poden crear indefensió, ja que no s'aplica un criteri uniforme, tal com mana la normativa d'hisendes locals. Així posem, per exemple, una família amb 3 fills. Segons la seva renda, pot passar de tenir una bonificació del 70% el 2023 a una bonificació de tan sols el 25% el 2024. Per tant, això significa que pagaran més i tributaran més. Va per llarg. A l'ordenança número 2, reguladora de l'impost d'activitats econòmiques de l'IAE, la nova ordenança modifica les categories de les vies públiques, passant de 3 categories a 6, aplicant els nous coeficients de situació descrits a l'article 9 d'aquesta ordenança. Abans, a la modificació, hi havia 3 categories. La primera, la segona i la tercera, amb un 3,8, un 1,7 i un 1,5. Amb la nova modificació hi haurà 6 categories diferents. La primera, amb un 3,8, no es modifica el coeficient, però sí que s'han afegit carrers nous, passant tots ells de la categoria segona a la primera. Això és un exemple, a l'avinguda Jaume Segarra, on una empresa situada en aquest carrer veurà incrementat un 124% el coeficient aplicat en aquest impost. En la segona, s'hi ha afegit carrers i, a més, el coeficient s'ha incrementat el 100%. Doncs fins ara el coeficient era de 1,7 i ara passarà a 3,4. Acabo, si us plau. T'interrompia perquè potser agilitzaria i clarificaria el debat contestar punt per punt, és a dir, ordenança per ordenança, perquè si després s'ha de fer tot, potser després no ens recordarem de què estem contestant, però tu mateix, com vulguis. Però teniu les al·legacions, vull dir, si vols després tu pots anar fent per punt. Com vulguis, d'acord. En la categoria tercera el coeficient és de 2,9 i qualsevol empresa situada a les afores passa de categoria segona a tercera. Sembla que no hi hauria d'haver una reducció del coeficient, però no és així, sinó que s'incrementa poc més d'un 70%, ja que passem de l'1,7 al 2,9. A la categoria quarta el coeficient és de 2,8. Aquesta categoria inclou totes les empreses situades al polígon industrial de les Verdunes. Acabo aquesta i... Sí. No sé si està gravant. Tanco? I torno. D'acord. Bé, doncs a la categoria quarta, com us comentava, inclou totes les empreses situades al polígon industrial de les Verdunes. Totes elles es veuran incrementant un impost del 65%. En la categoria cinquena, els carrers canvien de categoria, però el coeficient queda intacte. A la categoria sisena, la resta de carrers passen de categoria 3 a sisena sense modificar tampoc el coeficient. Amb aquesta modificació, el que fa l'equip de govern és un nou augment impositiu de categories i coeficients. Com a conseqüència d'això, les empreses passaran a tributar i pagar més per la seva mateixa activitat i situació cadastral. Per exemple, el polígon de les Verdunes passa de 1,7 a 2,8, un augment important que pot ser perjudicial per a les empreses que ja estan instal·lades. Creiem que augmentar l'IAE a les empreses borgenques pot provocar desincentius en la inversió i en la creació d'ocupació. Apujar impostos va en contra del finançament de les empreses i des de Junts per Catalunya creiem que ara no és el moment d'incrementar impostos. Amb aquestes mesures no ajudem a fixar empreses al territori, al nostre municipi, al contrari, pot provocar la desmotivació en els sectors econòmics de la nostra capital, que són cabdals per fer de tractor en el desenvolupament econòmic, no només de les Borges, sinó de la comarca. Aquestes empreses creen ocupació, de manera directa i indirecta, amb treballadors que viuen a les Borges o municipis que estiguin a prop,
Disminuir treballadors que viuen a les Borges i municipis és disminuir la compra de vivendes, és disminuir que comprin aquí. Afecten moltes altres coses. Ara resulta que en temps de crisi econòmica, de pujada dels tipus d'interès, del cost de l'energia i de la manca de matèries primes, entre altres, que poden provocar la desafecció, o dels tipus impositius que poden vindre donats per l'Estat, a sobre, a les Borges, també. Tampoc els ajudem, els hi fem més pressió fiscal. Creiem que no es pot acceptar i que no és el moment d'incrementar impostos i taxes. No és el moment d'ofegar les empreses, sinó d'estar al seu costat, ajudar-les a mantenir els llocs de treball i a expandir-se i crear noves oportunitats d'ocupació i treball. Per això no estem d'acord en la manera de com s'ha fet aquesta modificació, que a més crea desigualtat d'oportunitats econòmiques rellevants entre els immobles i les diferents situacions dels carrers. No ajuda a l'equilibri i equitat que perceptua la normativa de les hisendes locals. Aquesta modificació pot provocar greuges comparatius entre els beneficis d'algunes de les empreses, cosa que pot fer decréixer les polítiques d'ocupació. A més, s'augmenten els coeficients en general que, comparats amb altres poblacions del nostre entorn, però que tenen unes diferències en habitants i infraestructures que les Borges no té, poden causar indefensió i perjudici. Per tant, perdem competitivitat. Proposem deixar sense efecte aquesta nova taula de categories fiscals, de les que les vies públiques previstes en l'article 9.2 de les ordenances en l'IAE, fins que aquestes modificacions, per tal de garantir la màxima imparcialitat, com bé ha quedat demostrat perquè han vingut 3 empreses a portar al·legacions, aquest informe hauria d'informar i justificar aquestes modificacions i garantir aquesta imparcialitat i objectivitat a l'hora d'aplicar i garantir l'aplicació en tota equanimitat. En la segona ordenança, en la número 18, reguladora de la taxa de recollida d'escombraries, també veiem un augment, també veiem més pressió fiscal. En aquest cas, se fa a institucions financeres, residències, benzineres. La taxa de recollida d'escombraries hauria de ser una taxa proporcional al cost de la recollida i gestió dels residus generats pels habitatges i els establiments. Recordem que al polígon de les Verdures aquests punts no els havien demanat les empreses, aquests punts de recollida. Se van ficar perquè es va veure un punt de la població on no n'hi havia. Però cada una de les empreses ja tenia, de forma privada, estava pagant per la seva recollida selectiva. I ara se'ls farà pagar tots per això, quan ells ja ho estaven fent a part. A més, ho han de fer per llei. Per això creiem que en aquesta modificació de l'ordenança s'apliquen uns increments injustos a certs establiments i negocis, que afectaran negativament a les indústries i les empreses de les Borges. Caldria avaluar si l'increment de la taxa és necessari o si, pel contrari, és una mesura més recaptatòria per poder tirar endavant aquests pressupostos. No es pot aplicar del tot l'increment de la càrrega fiscal a les mateixes empreses, doncs aquesta pressió afectarà el bon funcionament d'elles, la creació de llocs de treball i competitivitat tant a les Borges com a les Garrigues. I aquí conclueixo. D'acord, doncs contestarem. No sé, per la convicció que ens ha fet anar, hi ha hagut un moment que he dubtat de si jo estava al ple d'ordenances fiscals o no, però sí que ja estava, d'acord? El que no estava era el ple de novembre, d'acord? Per tant, recordava perfectament, diguem, el debat que en aquell moment vau generar. Dit això, anem pel final de tot, si vols tu, tema IAE. Nosaltres també estem en contra d'una pressió excessiva, una pressió fiscal excessiva a les empreses. Per això no vam veure bé l'any 2019 que al polígon de les Verdures se li apliqués un 3,8%, un 3,8% d'índex de situació, que és el que va proposar Junts per les Borges. Nosaltres parlem d'un 2,8%, no d'un 3,8%, d'acord? Per tant, alguna cosa hauríeu de revisar dels vostres plantejaments quan ara parleu de pressió fiscal excessiva.
Segona, en relació a l'IBI. L'IBI, si anem a trobar... La Constitució espanyola té algun article que està bé. El seu article 31 parla de la progressivitat de la fiscalitat. És a dir, l'IBI té aquesta funció distributiva. Aquí ho negaves, però l'IBI té aquesta funció distributiva. I com se pot fer això? Doncs a través de tipus impositius, aplicant tipus impositius diferents i, per tant, provocant aquesta fiscalitat progressiva. No ens estem inventant res. És una cosa que, de fet, ja es va posar de manifest, ja es va posar sobre la taula l'any 2015, 2016, 2017, dient, ei, aprofitem el marge que dona la llei d'hisendes locals de la manera que considereu més oportuna, però aprofitem-la per incrementar el caràcter progressiu d'aquesta fiscalitat municipal. Veiem. En relació a... Això són consideracions ja polítiques, però les farem igualment. Parleu de les oportunitats de creixement o no creixement de les verdunes. Les oportunitats de creixement de les verdunes passa pel desbloqueig del sòl industrial. No passa per res més. No passa per res més. I insistim, si hi ha hagut empreses que han presentat al·legacions, no han sigut les empreses que acabaran tributant més amb aquest IAE. El 85% de l'augment en l'IAE, en la recaptació de l'IAE, ve donat per 3 empreses. 3 empreses, cap de les verduners. I cap empresa de les verduners ha presentat al·legació, cap. Això és així. Per tant, si realment hi hagués aquest neguit, sembla que l'haurien de manifestar d'una manera o altra, d'acord? Però no ho han manifestat. Veiem, i en relació a la brossa, també una inexactitud. És a dir, que les empreses gestionessin ara mateix la seva brossa domiciliària afegint-la a la brossa d'origen industrial, és a dir, producte de la seva activitat industrial, que no es digui massa alt, sisplau, això, que no es digui massa alt perquè no es pot fer, d'acord? És a dir, una cosa és el residu industrial, que ha de tindre les seves vies de gestió, i l'altra és la brossa, diguéssim, assimilable a la brossa domiciliària. I és per això que es posen els contenidors al seu moment. El que no és de rebut, és que mentre els habitatges aquí a les Borges han vist com el seu rebut pujava de 94-95 euros al 2015 a 154 l'any passat i enguany, doncs hi hagués empreses aquí a les Borges que rebessin el servei i que no el paguessin. Això no és de rebut. És per tot plegat que nosaltres hem presentat la proposta que vam presentar fa 30 dies i que volem tirar endavant. Alguna aportació més? Passarem a votació. Abans de passar a la votació en relació a les altres ordenances, d'acord? No, això és tot l'acord. Sí? Aquest d'aquí, tot? Sí. És tot aprovació definitiva de la modificació. Doncs es passe a votació l'aprovació. Per desconeixement, les altres al·legacions no s'expliquen al ple ni es comenten. No sé, em pregunto perquè no ho sé. Les altres al·legacions es desestimaran però es contestaran personalment, diguéssim, a les persones que les han presentat. Per tant, es passe a votació l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals. Vots a favor? Vots en contra? S'aprova per majoria, per 7 vots a favor i 6 en contra. Donem per acabat el ple per resoldre les al·legacions fiscals, les al·legacions a les ordenances fiscals, disculpeu. Bona nit.